Volem parlar de de filosofia, gràcies a a vosaltres per haver-nos acompanyat sí, sí. també en aquest uh, tram de programa i m'acosto a saludar a Ferran Saiz Mateu i Begonya Romà. Filosofar, pensar des de Catalunya i avui pensaran des del plató del Mestre 24, que no sé si hi ha un lloc uh, per pensar a Catalunya i a Begonya. Com et hau com esteu uh, Ferran? Francesc Mateu és el coordinador d'aquest llibre, coautor també d'aquest llibre, Pensar des de Catalunya. Acompanya com dèiem, la filòsofa Begoña Roman, que també, juntament amb set intel·lectuals més, ha escrit un dels assajos de, del llibre. Eh, Presenteu un llibre que reflexiona sobre les set de, de, de la filosofia en aquest moment. No sé si és una redundància reflexionar sobre la reflexió Eh, és un cercle viciós. Agafeu un cercle, acaroneu-lo i es tornarà viciós. Eh, Ferran, bona nit. Avui, precisament, eh, això no estava previst perquè no estava previst el dinar. He, he dinat amb el amb el doctor José Manuel Bermudo, que va dirigir la meva tesi doctoral l'any 92, i em comentava si, si avui eh, eh, Feuerbach no? estigués viu, i, o, o Marx estigués viu, segurament ja no diria allò que l'important és transformar la realitat en comptes de, de pensar-la, sinó que diria que no, no, ara l'important és entendre la realitat. Però això sempre, no? Sí, però clar, ha, arribat, ha arribat un moment que, que jo crec que donàvem per suposat que la realitat és allò que, que quan apretes un botó de l'iPad apareix per allà, no? I, i, i per tant... Per tant, bueno, ja no hi ha ni botó, però vull dir que, que, que és, jo crec que és un bon moment per repensar tot plegat. Begoña, és moment de, de reflexionar sobre la, sobre la pròpia filosofia, sobre la funció, sobre el paper que ha de jugar en la societat actual. Sí, jo crec fonamentalment perquè és molt accelerada la, la creació de realitat i no és planificada. No hi ha com una, un pla estratègic en el que hi ha una teleologia, hi ha unes finalitats i ens anem cap allà. Les causes eficients que no mm -hmm. són ni les nostres llibertats, han suplantat a totes les causes finals i, per tant, no, no sabem molt bé el sentit. Recuperar la filosofia com a la pregunta essencial del sentit de cap a on anem em sembla que era especialment pertinent en el temps que ens toca. Jo sempre he tingut la, la, la curiositat si, si els filòsofs sou el peix o sou els ictiòlegs. <laughs> Dic, clar, quan un escriu en fi, una tesi, una teoria, vol guanyar seguidors i dir sí, sí, aquest senyor té raó, o, o senzillament eh, posa damunt la taula el, el mirell perquè cadascú s'hi si vegi reflectit. Jo crec que en origen, la... és a dir, la, filosofia neix històricament no com una resposta, sinó com preguntes, no? I, per tant, la, la això queda una mica així massa vehement, diure però la, la tasca del filòsof és interpe·lar. no? i a més interpel·lar eh, a, a, a perill que et diguin, que et diguin idiota o, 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 o que et passin coses pitjors. És a dir, perquè qualsevol interpel·lació sobre coses que tothom dona per suposades que són les que són, no? uh -huh. sempre té un punt de, un punt de perill. No? Jo, jo crec que moltes persones prefereixen no? transitar llocs comuns. Passar... Llocs... Ah, ja, dir que és més còmode anar cap al Sí, Jo crec que, pel sí, no? jo crec pensament... que sí. En canvi, si dius coses aquestes, pots acabar no, no gaire bé. Però ja aquí juga també el paper de, del pensament provocatiu. No? no sé si vosaltres reivindiqueu en tot cas l'assaig filosòfic en uns temps, aquest que, que diem de xarxes socials, de tuits de, de, de 280 caràcters, que, que, és, eh, que no sé si, si hi ha espai, no? perquè, com deia ara la Begonya, tot vivim, mm. viu molt accelerat, sortien les pantalles també. No sé si hem, hem perdut aquest temps, el, el moment per, aturar-nos a pensar, vagonya. És que, a més a més, eh, com que eh, hem entrat en un temps de solucionitis, en què volem la solució, doncs ha de ser clara, senzilla i e immediata. I, precisament, el que reivindiquem sempre en la filosofia és la, la lentitud, cert elogi, de la densitat, de l'aprofundiment, i el continuar discutint perquè les solucions d'avui, de seguida, que, que, no, que, no són, que no ho són demà. Mm -hmm. El que passa és que... El pensament ha quedat raptat per aquesta eficiència immediata, sense després avaluar de què en parlem quan parlem dèxit. Yeah. Aquesta reivindicació de aturar-se uh -huh. en una època de saturació crec que no està mal. No? El subtítol del llibre és pensat des de Catalunya. No sé si el món el veiem amb ulls catalans es veu diferent, Es pensa també diferent. -hi? des de Catalunya? Bé, el trosset, el capítol que ha fet... Hamlet. Sí. Hamlet a la Rambla. Hamlet a la Rambla. La… A partir d'una expressió que diu Plano, que parla de la naturalesa hamletiana de la cultura catalana, que en un determinat moment, bueno, en molts determinats moments, finals del 19 als anys 20, als anys 30, ara, eh, és veu obligada a triar entre dos coses que en altres llocs no són, no no són, no suposen una disjuntiva entre Espanya i entre Europa. Potser algú dirà no, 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 això no és incompatible, no, però això sempre s'ha viscut com una disjuntiva i es va i molts eh al mateix Joan Maragall ho va viure des des d'aquesta perspectiva, no? Jo crec que el llibre el que intenta reflectir és com sona més aviat yeah. la filosofia que es fa aquí, perquè els problemes filosòfics que es puguin plantejar a Catalunya són, si fa o no fa, tret de qüestions de caràcter identitari, polític... Són els mateixos que es poden fer a Itàlia o a Alemanya o... El moment polític, però, l'heu apartat <coughs> de, del llibre, no heu volgut que els... Molt, molt expressament, molt, molt expressament, sí. Mm -hmm. Perquè si no quedava una cosa que no era ni una cosa ni l'altra, no? Mm -hmm. Mm -hmm. És a dir, aquí es pot fer un altre llibre específicament sobre aquesta qüestió, però barrejar-ho tot ens va semblar que no era... no, era... Dir, no, no portava enlloc. lloc. No? no era ètic, dic perquè mm -hmm. escrit l'assaig Ètica aplicada, filosofia des de la trinxera. Mm -hmm. eh, què és l'ètica aplicada? Doncs que en comptes de parlar de temàtiques generals com, per exemple, la mort, ens dediquem a parlar si aquesta persona a final de vida pot rebujar un tractament per allargar o li retirem la sonda o no se la posem. Per tant, s'aplica a problemes concrets, a biografies concretes i, per tant, la principal preocupació de la filosofia aplicada o l'ètica aplicada és aquest trànsit de lo genèric que legitima, perquè tens una sèrie de conceptes sòlids, al cas particulars, que és precisament el cas casual, i que és el que t'està demanant que, que, que facis una intervenció. Ja, I per què no? des de la trinxera? Perquè... Per, perquè la trinxera significa que el filòsof ja no està eh, en un espai privilegiat d'objectivitat i imparcialitat, sinó que es posa al costat dels professionals que estan prenent les decisions eh, enfangant se amb la problemàtica dels pacients o les problemàtiques que tenen es, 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 les persones ateses en els serveis socials. No? Uh -huh. La trinxera en aquest sentit de, que no estem en una distància ja. d'una atalaia acadèmica, sinó que o... O estem treballant amb els professionals per la ciutadania. No n'hi ha prou, dius, en conèixer, en ètica aplicada, ni amb la bona voluntat. Sí. Exacte. És a dir, no basta que... És qüestió de sentit comú i ja està. No, són temes molt complexos. Hem de prendre una decisió sobre la, sobre la gestació subrogada a nivell legal, a nivell polític, però també des del punt de vista ètic quins són els arguments. I hem d'escoltar a les persones que la volen. Hem d'escoltar a les persones que li, tenen, que li tenen por. Hem de parlar amb més de la societat espanyola de fertilitat. I per tant, hem de parlar amb molta gent per veure totes les múltiples dimensions que n'hi ha. Per tant, ni basta amb una especialitat o amb una disciplina, ni amb la mera experiència de les persones afectades, ni tampoc amb el sentit comú o la bona voluntat, sinó que és una, una component de tot això, és gestionar la complexitat. Si sí, tornem a, a les Rambles i el, el... assaig de Francesc Mateu, titulat Hamlet a les Rambles, eh... dèiem això abans sobre si hi ha una manera de filosofar a, a la catalana, Ramon Llull seria la figura indiscutible el gran rar de la cultura catalana? Ho és, jo crec que ho és. I a més a més, eh, amb molts mèrits. És a dir, en el moment en què ara s'està parlant de, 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 de la trobada, de l'aliança de civilitzacions, de l'acostament entre el món cristè i el món musulmà, eh, Llull fa una cosa molt rara, que és aprendre àrab i anar-se'n al nord d'Àfrica, a intentar, a, intentar convèncer, que això és molt important, sense armes, diguem de, a intentar convèncer els musulmans perquè es fessin cristians. Bé, tothom sap que això va acabar no gaire bé, no, no va, perquè ho van trobar una cosa completament insòlida, no? Però, a banda d'això, Llull fa avenços absolutament increïbles, no?, en coses que prefiguren... Fa la màquina de pensar. Exactament, no?, en coses que després eh, farà Leibniz i que, i que després eh, farà la, la informàtica, no?, és a dir... No, no, clar, ara nosaltres ho pensem en termes de digitalització, ells ho, ells ho pensen d'una forma mecànica, no? però prefigura un munt de coses que el fan, diguem-ne, un rar exquisit. No? I en en aquest fragment parlo en en aquest capítol que faig parlo d'altres rars, no? El Francesc Pujols, per exemple. Com el com el Francesc Pujols, no? Seria més divertit potser, o més mediàtic o sí, bueno, sí, és un és un personatge estrany, no? Com la majoria de personatges rellevants que ha donat Catalunya. De fet, aquest, aquest, eh, el capítol aquest s'anava a titular Catalunya serà rara o no serà, eh, i al final, al final vaig pensar que... que Però oh, de tenir tot pagat i... Eh, clar, ah, tot pagat. Eh, Fem pujols. Eh, sí, sí. Amb... Un es trobi un català, la... se li al coll, ja tot, posarà tot, tot, a plorar eh. i, i però no només és, no només és Pujols, no? és a dir, la, la cultura catalana, per raons que és difícil d'explicar, ha generat, diguem-ne, un tipus de pensament no? que té aquesta especificitat. És, és una, cosa molt poc escolàstica i molt poc, eh, i, i, molt poc sistemàtica, eh, però que a la vegada té, eh, té el seu interès començant per la mitjana, començant per lluny. No? Uh -huh. eh, tornem a, a la Begonya Roman, que també dius en, en el teu assaig, no treballem amb martells sinó amb vestides, no ho construïm, sinó que anem modificant. Mm -hmm. eh? Sí, perquè l'ètica aplicada hem donar donant solucions eh, satisfent una mica les expectatives de les persones afectades. Això significa que no es podem avançar massa al nostre temps i no podem anar només fent de construcció i de construir molt bé una, un tema, criticar-lo molt bé, però després no donar-li una solució. Hem de fer equilibris reflexius, fent servir el terme de rols, i per tant anar eh, re, reparant l'edifici conforme veiem que no ens serveix i anar creant una, una, una sèrie de morals eh, i d'hàbits i costums per veure si ens funcionen o no, eh, mirant de que l'edifici no caigui perquè mentrestant la nau ha de continuar, ha de continuar navegar. No? I en aquest sentit, també, per, per fer referència a pensar en Catalunya, no? des de l'ètica aplicada dedicada, també s'ha de dir que Catalunya és, és, és capdavantera en temes de comitès de bioètica. Pràcticament tenim ja 40 anys, des del 75, que el primer comitè de bioètica a Europa es fa aquí a Catalunya. I també... El primer comitè de bioètica es fa sí, Europa? Sí, sí. Europa es fa aquí, per el pare Francesc Abel, fa el primer comitè d'ètica a Sant Joan de Déu, perquè ell precisament se forma als Estats Units i veu bé, que hem de discutir a més metges sobre què tipus de tècniques són més aconsellables o no, no, i fa el primer comitè de bioètica. Però a més a més, en el tema de la intervenció en, en, eh no no en social. També a Catalunya hem estat cap d'avantes en crear comitès d'ètica sobre intervenció social, perquè s'han de prendre decisions sobre la vida de les persones, eh, a... prioritzant uns valors i no pans uns altres, i moltes vegades atrevin-nos a ser novedosos respecte del que tradicionalment havia estat un existentialisme o una determinada manera d'abordar les problemàtiques de la gent amb vulnerabilitat. Eh, uh hi -huh. ha un gir cap a un retorn cap al pragmatisme? Normalment, perquè dius tu, la filosofia contemporània no es declara moderna ni proclama revolucions copernicanes. Es conforma en un virar la mirada a allò que és pragmàtic. Sí, però pragmàtica en el sentit de pensem perquè tenim problemes, l ètica aplicada. No? Llavors, és aquest recordarhi a la filosofia que evidentment està molt bé especular, però que l'especulació la, la és un pensal present i el present ha, ha de tenir certes orientacions en aquestes especulacions. El pragmatisme entés com pensem perquè tenim problemes i per tant dóna una solució no la veritat absoluta. sabem que aquesta solució és per avui, i el temps que no sabem quan, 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 quan arribarà que l'haurem de replantejar de nou. Per tant, jo sí que crec que el gir pragmatista és insuperable. Ara, l'afegiria algun guionet pragmatista transcendental o pragmatista per no quedar-me només en un neopragmatisme eficient nord-americà, no? Eh, no sé com, com teniu la relació amb, amb els polítics, perquè els comitès d'ètica eh, sovint eh, serveixen d'oracle de, de polítics i professionals que venen a buscar-los no, per, per ajudar en la seva feina. No sé si s'acaba triomfant o si tenen molt de, de ressò i si allò que es reflexiona primer s'acaba aplicant. A veure, jo crec que no hi ha tanta distància, I primer en el temps i després tampoc primer se pensa i després se, se fa, sinó que és una mica anar fent tota l'hora. Es, es va fent una simbiosi entre teoria i pràctica, però sí que és veritat que en l'àmbit de la política, per exemple, de les polítiques públiques, cada vegada hi ha més necessitat d'anar avaluant el que sembla ser que teòricament ha anat molt bé. Per tant, en la teoria, primer sí que hi ha una certa legitimitat, però després és l'avaluació Eh, I, per tant, la, la, la cruda realitat és la que et va dient si aquesta teoria funciona o no i t'obligarà a refer aquesta teoria. A més de la Begonya Roman i del Ferran Mateu, en aquest llibre hi ha també en Francesc Torroba, l'Anna Pagès, la Mercè Rius, el Gregorio Luri, en Joan Vergés i l'Àngel Castinyeira. El... Com? No sé com vau treballar, si cadascú va dir eh, si hi havia total llibertat o cadascú va posar de manifest allò que que li inquietava més en aquell moment o havia una distribució de No, justament, justament aquí de, del que es tractava és que la, les persones que, que hi, hi, volien participar proposessin, eh, proposessin un text i després, òbviament, calia ordenar-ho, calia fer-ho de tal manera que, que sigués mínimament harmònic, no? Però la, del que es tractava és d'oferir una mena de tast, una miscel·lània, no? De coses que s'està... Una miscel·lània pretesament eh, avigarrada, eh? és a dir, que, que sortissin, diguem-ne, temes que es, que es toquen en diferents àmbits de la filosofia i no concentrar-nos en un sol, no? Perquè moltes vegades, eh, i, i amb això eh, reprenc el que, el que deia la, la Begolla, no? molta gent creu que la filosofia és una cosa abstrusa, completament, des, absolutament desconnectada del que passa a la realitat, i això no és així. I a més a més, diguem-ne, aquesta mena de compromís en la realitat no té per què passar tampoc per col·laborar amb els mitjans. És a dir, yeah. també amb una obra com aquesta, no?, també es pot incidir molt, d'una forma molt més modesta, no?, eh, amb, la, amb la realitat. Home, tu escrius, avui hem llegit a l'Ara, per exemple, sí, reflexionant clar. a propòsit de d'això, del de les, de la, de les sí. tensions institucionals, podem dir-ho. Exactament, sí. I això és una, i això és una cosa que, eh, que a mi, diguem-ne, de vegades em genera un seguit de tensions, per, de, de, tensions intel·lectuals, no? perquè són dues coses... Eh, diferents, no? Sí, el... Són dues coses diferents i, i que... L opinió sobre un fet... Eh... Sí, bueno, opinió, anàlisi, més que opinió, perquè opinió rai que en té tothom, no? Però l'anàlisi la, és una mica més complicat, però és una anàlisi diguem-ne, diferent a l'anàlisi filosòfic uh -huh. o a l'anàlisi que es pot fer en un altre context. No? Hi ha com, com un boom, però també, no? Ara, no sé si perquè s'acosta a Sant Jordi <laughs> també, potser, però hi ha diversos llibres que, que reivindiquen el paper de, de la filosofia, no, no sé si també de retruc de, de, de l'impacte mediàtic d'una sèrie com, que, com Merlí, va fer servir la filosofia també per fer, fer, fer la seva ficció personal, però potser això l'ha popularitzat. Hi ha com aquesta contradicció que, per una banda, sembla que se la reconi de, dels mm. currículums d'estudi, de, per altra banda, hi hagi com una necessitat, sí. Hi hagi una demanda, real. Això és una paradoxa. Eh? Mira, jo, jo, si em permets expressar gestualment, no? la, la nostra, bueno, almenys la, la meva generació, no? o, o per no dir la dels meus pares, no? a l'hora de, a de recollir informació, coneixement, no? el, el gest era... Aquest, no? amb les mans, a plegar tot el que podies, no? I ara el gest és... <laughs> és aquest, no? És a dir, el, el, la direcció dels braços ha variat. I, i això, aquesta metàfora visual, Eh, és el que, el que ens fa entendre per què hi ha una demanda d'això, no? De, perquè qualsevol persona que tingui un miserable terminal d'ordinador no? es troba simplement aclaparat per la informació. No? Mm -hmm. Doncs eh, moltes gràcies, Ferran Mateu, moltes gràcies, a Begonya Roman, gràcies per haver-nos acompanyat també, avui al mes 324. Volíem presentar aquest filosofar Pensar des de Catalunya. Moltes gràcies. Fem una petita pausa i encararem ja gairebé l'anada cap a la neu.